A hora foscant, poema d'en Josep Carner. És tard, els camins ja no em tenten, i ho sé del verger dins el clos, caiguts, trepitjats en la boira, o dies, o fulles, o flors. Mes passes es tornen furtives com d'un indecís estranger. Sospiren espectres de dàlies enmig del fosc camp ploraner. Al lluny neda un so de campanes que uneix els vivents als caiguts. S'escampa la nit invencible, merdilles que són solituds. I em criden el llum a la taula i algun voleiant pensament, la vella cadira malmesa i un full de paper malcontent.